Hi va haver una època que se'n deia l'edat de pedra, i és perquè tot es feia a base de pedra. D'aquesta època actual jo crec que en diran l'època de les pastilles, sobretot els tranquil·litzants. Escolteu, la gent avui, qui no li va malament el negoci, no li funciona el cotxe, no troba minyona, en fi, tothom viu intranquil, nerviós. Necessitem pastilles com el pa que mengem. Jo us puc dir que en tinc uns grans resultats. Perquè la primera vegada que me la vaig prendre, encara me'n recordo, deu fer uns 15 anys, que el meu pare m'ha dit que em havia d'examinar l'àlgebra, diu, mira, escolta, per què no et posis nerviós? Em porta aquesta pastilla i te'n prens una. Escolteu, me la vaig prendre, al cap de mitja hora, em vaig examinar i em presento i el programa constava de 60 lliçons. Jo no en sabia cap. El catedràtic em pregunta, ecuaciones de segundo grado. Estava de bon humor el catedràtic. I jo li vaig dir, escolti, vol que li sigui franc? Doncs no en sé res. Escolteu, va fer un bot de la cadira que de mica que pren mal. Però és possible, em va dir. Miri, ja està dit. I jo li vaig dir tranquil·lament. Entonces, ¿qué ha hecho usted durante el curso? Psst, això és cosa meva. Li vaig haver de parar els peus, llavors ja es posava malament la cosa. Escolteu, tranquil, total, suspès per tots 4 cantons. A mi m'era igual. Vaig arribar a casa, el primer que vaig fer és donar una pastilla a tots els de la família i em vaig tancar al quarto perquè s'ha d'esperar una mitja horeta a esperar la reacció. Cap de mitja hora els hi vaig donar la notícia i de seguida, esclar, la meva mare, doncs, esclar, home, el que es necessiten, doncs, són bons pares de família. Ja n'hi ha masses d'advocats, ja n'hi ha masses de metges, i l'àvia i dones de fer feines que no se'n troben. I encara el meu pare diu, i això s'ha de celebrar, xampany per tothom. Escolteu, allò es va convertir en una verdadera bacanal familiar. Vaig ser jo que vaig dir, escolteu, potser ja no ho celebrem més, perquè allò era una bogeria. D'aleshores, ençà ja no he deixat mai més de prendre. Escolteu, ha sigut la solució. Encara em recordo la que em vaig prendre el dia que vaig demanar la mà de la meva dona. Bé, aleshores no ho era, no precipitem les coses, oi? Ara és la meva dona. Bé, ja m'entenen vostès. Doncs li vaig dir al sogre, oi? Li vaig dir molt tranquil·lament, apa, que per fi ja heu pogut casar la filla, No li va fer gaire gràcia, li va tremolar inclús una miqueta la barbeta, però en fi, la cosa va anar així. La veritat és que la boda va anar de pressa, ens vam casar de seguida, i jo tranquil, sempre. Encara me'n recordo allà a l'altar, quan em van preguntar al capellà vol per esposa Candelària, Pastoret i Passarell, com poden veure, era de bona família, d'alta societat. I el moment que jo anava a dir sí, es va sentir abans un no terrible, que escolteu, a passar de la pastilla, de mica que jo sóc el que m'espanta. Després em vaig girar i vaig veure que era un fotògraf. Escolteu, els fotògrafs, és horrorós, Aquesta invasió que hi ha de fotògrafs, que va dir que no, que encara no tenia a punt la màquina. És clar, ells són els que manen en aquests casos. Doncs vaig dir, doncs esperem. Ell em va dir, ara ja ho poden dir, jo, sí para, un altre fotògraf. Ara, jo, sí para, un altre d'amagat. Ara, jo, sí para, 3 vegades sí para, de manera que la meva dona va estar molt contenta perquè em pensa que li vaig assegurar. Aleshores, els fotògrafs, escolteu, disfressats d'escolans, amagats per les palmeres, traient i posant l'anell i vinga a fotografiar. Allò és una bogeria. Però tot va quedar tranquil, vaig passar una nit de nuvis també tranquil·la, encara me'n recordo, la meva dona fent punt de mitja i jo llegint el diari. En fi, senyors, em penso que no es pot demanar res més. Escolteu, és que ara continua. Jo, per exemple, ara vaig a casa del dentista i en comptes de posar-me nerviós sóc jo el que li dono una pastilla i dic, prenguis això i no es posi nerviós. A vegades ell s'hi posa, perquè l'altre dia mateix que em volia arrencar un queixal corcat que tenia, doncs m'havia arrencat ja 5 de bons i li vaig dir, escolteu, encara em deixeu el que em fa mal. Diu, bé, home, diu, però ara podem treballar millor. Tenim el camp lliure, ho veig més clar. L'home, ara excés de tranquil·litat, aquell home, allò no es podia fer, oi? Esclar, l'home, doncs, una vegada inclús em va donar anestèsia, tanta me'n va donar per no fer-me patir que se'm va dormir un peu. Escolteu la feina que vam tenir despertar-lo, Esclar, a vegades ara ja no n'hi dono cap i que faci el que vulgui. Gràcies a les pastilles jo puc avui fer tot el que em doni la gana. Puc inclús estar davant de la televisió a vegades veient uns programes d'hores i mitja sense posar-me nerviós, que escolteu, això ja és una cosa quasi bé que si no ho digués ningú s'ho creuria, però jo tranquil, no passa res, escolti, ho vaig mirant com si no passés res. I ara ve lo més gros,
Gràcies a les pastilles, fins i tot puc veure un partit de futbol sense apassionar-me per cap dels dos bàndols. M'és igual que guanyi l'un que guanyi l'altre. Jo tranquil·les. El fet és que facin gols i que es belluguin, m'és igual. Al final pregunto, qui ha guanyat? M'és igual, a mi que guanyi l'un. I fins i tot he assistit a una assemblea de futbol sense posar-me nerviós, que això ja és el comble de tot, vaja. Jo us ho expliqué. Allò va ser horrorós. És que tothom era un nervi, tothom demanava la paraula, tothom cridava. Però escolteu, quan l'aldarull va estar en un grau superior, quan ja la cosa no es podia aguantar, és quan es va aixecar el president i va dir que el secretari no podia llegir la memòria perquè l'havia perduda. Aleshores es van sentir uns crits i que mengi cues de pansa. I va haver un bèstia que va dir que allò ja és el colmo. És que el president va dir, com vol que mengi panses si encara no s'han collit raïms? Aleshores els crits encara van anar en augment i tothom, doncs que plegui, que se'n vagi, i demano la paraula, i demano la paraula. A mig de tot el president va poder dir, té la paraula el senyor Piula, i es va aixecar un senyor que es deia Piula i em feia tota la cara, i va dir, escolteu, jo he demanat la paraula per dir-los que si tothom demana la paraula no ens entendrem. La gent no es van convèncer, demano la paraula i fora el senyor Piula, i al fin de tot encara es va aixecar un altre senyor, i el president té la paraula el senyor Vacarisses, he demanat la paraula per dir, senyors, que estic completament d'acord amb el que ha dit el senyor Piula. Bé, ja us podeu imaginar que la gent allò era la bogeria. Fora el senyor Vacarisses i trompades. Hi havia un home, un dret dalt de la butaca, que ell no deia res, contorsionat com un perdigot vermell. Escolteu, el president ja va sortir de la presidència i s'hi va acostar. Escolteu, home, per l'amor de Déu, que aquest local l'hem llogat. No veieu que esteu foradant la cadira, home, Per l'amor de Déu, home, ja està bé, home, una miqueta d'ordre. Aleshores va veure que el que demanava la paraula en aquells espaternecs era un mot. En aquest cas ho va trobar del tot raonable. Fins i tot ell va pensar que potser era l'únic que tenia raó, era l'únic que tenia raó en demanar la paraula. Bé, senyors, ja ho saben. Vostès tranquils, i si no un dia es troben nerviosos i veuen que no poden dormir, pastilla catacrió i cap al cine, cregui'm.